Hola, bon dia. Avui el que farem és l'observació de l'anatomia del cervell i per això utilitzarem un cap de xai. Aquí veieu el material que caldria, que seria el material biològic, que seria el cap de xai, que ja tenim preparat per la meitat, dividit en dos. Tindríem la safata on es farà la dissecció, un bisturí, unes tisores i unes pinces, que és el material comú que es fa servir en qualsevol dissecció. Per explicar avui la dissecció del cervell ens fixarem en com està distribuït el material. Aquí veieu, a la part del davant, vindríeu a veure l'ull de l'animal que es pot disseccionar en un altre moment. Podeu veure part dels incisius i tot el que seria la dentadura de l'animal. Aquesta obertura d'aquí faria referència a l'oïda. Aquí a la part de dintre podreu observar les fosses nasals, que es pot veure més bé per aquí, que seria el que connectaria a prop del cervell a través dels nervis que connecten directament també al cervell, etc. Conforme anem estudiant-lo, podreu anar veient diferents característiques que, si teniu curiositat, podeu anar mirant. Ens centrarem sobretot en l'estudi del que seria el sistema nerviós central. El sistema nerviós central estaria conformat per l'encèfal i la mèdula espinal. Aquí bàsicament trobaríeu l'encèfal i el cordó que continuaria aquí a continuació seria la mèdula espinal. Bé, tindríem aquesta part d'aquí que es veu més bé. Ja podeu veure que aquesta és la part del cervell. Aquí tindrien la part del tàlem i del cos callós, que és aquesta banda blanca d'aquí. El tàlem seria el hueco que després buscarem. Seria en aquest espai d'aquí. I després tindríem el cervell pròpiament dit, que és l'estructura que trobaríem, que tindria diferents parts, per això seria per estudiar en biologia de cursos superiors. Aquí tindríem aquesta part que seria el cerebel i aquesta part que tenim aquí seria el tronc de l'encèfal que contindria la mèdula espinal una mica més endavant. Aquesta part d'aquí seria el bulb raquidi. Procedim a separar les parts que toquen. Ho farem mitjançant la introducció d'un dels dits. Per exemple, si voleu treure el cervell, seria qüestió d'introduir-lo per aquí, per una banda, i fer que es desacopli, amb molt de cuidado de no trencar-lo. Queda encaixat i per això ho fem amb cuidado. Amb els dits el traiem. Aquí tindríem una part del cervell que queda enganxada amb el cerebel. La part que connecta el cervell amb el cerebel és el que s'anomena el tronc de l'encèfal. Un cop estret podem veure les parts del cervell, tal conforme teniu aquí. Llavors tindríeu el cervell, és aquesta part d'aquí, la podem assenyalar així, el cervell, el cerebel i el tronc de l'encèfal. Aquesta part inferior seria el que connectaria amb la mèdula espinal i en concret això seria el bulb raquidi. Això d'aquí, aquest trosset d'aquí, seria el bulb raquidi, que formaria part del tronc de l'encèfal. Si mirem el cervell en les funcions que faria, aquesta seria la part frontal, aquesta seria la part temporal, aquesta superior seria la part temporal i la part d'aquí al darrere l'anomenarem part occipital. Cadascuna té una funció i en aquesta pràctica no entrarem a veure quines són les funcions que farien. El que sí que ens podem fixar són en altres detalls a dintre del cervell que li podem fer la dissecció. Si obrim per dintre, veurem que tenim el que havíem comentat abans. Aquesta part d'aquí és el que anomenarem el cos callós. Aquest cos callós és el que connecta els dos hemisferis, l'hemisferi esquerre, en aquest cas, amb l'hemisferi dret. Veieu que fa com de pont de connexió. I llavors tindríem aquí, aquesta base d'aquí seria el tàlam.
En aquest espai es concentren les glàndules endocrines més importants, que seria el que haveu estudiat, l'hipotàlam, etc. Llavors, per què queda aquí tan amagada? Té un sentit, i és que aquí és on es connecten amb altres nervis. Fixeu-vos que per aquí n'hi ha aquí altres teixits de caràcter nerviós, com per exemple aquest, que podria venir, per exemple, de l'orella, o aquell que està darrere de l'ull, que llavors connecta directament, ara després quan el desprenem, amb el cervell. Aquí, per exemple, podeu observar que n'hi ha un altre teixit nerviós, que seria el que connectaria l'olfacte amb el cervell. Tot té un sentit, i és que és no perdre la informació. Quan menys distància hi ha dels nervis sensitius al cervell, la informació arriba més ràpidament, té tot un sentit. Llavors us volia assenyalar una altra part que hauríeu de saber, que seria la part de les meninges, que és com aquesta bosseta que teniu aquí i que es pot separar. Si agafem les pinces ho tindrem més fàcil i així no el trencarem. Aquesta part d'aquí seria les meninges. Veieu? Aquesta tela que recobreix el cervell. Bé, aquesta tela s'anomena meninge i té una doble funció. Té una funció física i una funció química. Anem a separar d'aquí a poc, amb una miqueta de paciència. Veus aquesta tela d'aquí? Us comentava que té dos sentits. Té un sentit físic i un sentit químic. La barrera física seria que aquí contindria el líquid cefalorraquidi, que serviria per amortiguar els cops, etc. Seria com una barrera física protectora del cervell, mentre que la barrera química que suposa aquesta meninge seria una barrera infecciosa, és un protector infecciós perquè no pugui entrar més endavant cap tipus d'infecció. Llavors, si ens fixem en altres aspectes, seria en el cervell, podríem distingir, per acabar ja aquesta pràctica, podríem distingir dos tipus de material. Llavors, separo d'aquí, distingirem en el cervell dos parts. N'hi ha una que hi ha una circumvolució una mica més gran, podeu obrir el cervell i veure, tot això d'aquí que hi ha aquí són circumvolucions que conformen el cervell. Aquí l'animal té uns coàguls, i aquests coàguls és possible que l'animal hagi patit un traumatisme en el moment de ser sacrificat, o poder ja ho tenia, no ho sabem. Llavors és el que queda aquí la sang en el moment que s'ha fet mort a l'animal, perquè bé s'havia de fer per fer carn, no? Llavors és per això que trobareu algun coàgul, però d'això no us espanteu, això no té res a veure. Llavors, si obriu per aquí, distingirem matèria blanca i matèria gris. Obrim, podeu anar obrint, teniu la curiositat de com seria per dintre, veureu que hi ha una part de matèria gris i una part de matèria blanca. Què és aquesta matèria gris i aquesta matèria blanca que jo hi puc distingir? És com estan connectades majorment les neurones. A la part que tenim la matèria gris, que és aquest color que queda una mica més oscuret, de color salmó, de color marró, no sé com ho veieu, diguem que es tracta d'una acumulació de somes neuronals i de dendrites que van acumulades, i per això es refereix a la matèria gris com la part central de les neurones, és a dir, que la part que més fem servir de les neurones seria el soma i les dendrites. Mentre que la substància blanca correspondria a una sèrie de fibres mielinitzades, que té aquest color, que contenen molts axons, i serien els que s'encarregarien de la transmissió de la informació. Doncs d'aquí dir-vos res més, que disfruteu de la pràctica i que pugueu entendre com està fet per dintre el cervell.